realitat explicat sempre pels seus protagonistes. El reportatge que veuran avui és d'aquells que no deixen indiferent ningú i que no sol suscitar opinions gaire neutrals. Per uns, l'stunt riding és un esport que s'ha de potenciar. Per d'altres, una simple anècdota que perjudica la imatge de la resta de motoristes. Segurament, molts pares es replantejaran això de comprar una moto als seus fills després de veure el reportatge. Fer acrobàcies amb dues rodes ja no és un fet aïllat, és una moda i cada cop té més seguidors. La policia persegueix les concentracions de cap de setmana mentre que els organitzadors reclamen espais on poder practicar sense perjudicar ningú. A 19 anys, el Samil s'ha convertit en un fenomen entre els joves aficionats a les motos. Conegut amb el sobrenom de Rus, va venir de Rússia fa 5 anys. El primer que va fer va ser comprar-se un ciclomotor i durant aquest temps ha aconseguit fer de la conducció un espectacle. El seu aprenentatge ha estat autodidacte. Son vídeos de americanos, de acrobacias sobre las motos. Practico a base de estos vídeos, aprendí con ellos. O sea, iba mirando, rebobinando cada acrobacia que hacían. Lo malo que a mí no me podía explicar nadie cómo se hace. Tenía que mirarlo y tampoco ves que apretan en la moto, embrague, marcha. Al final, lo entendí todo al final. Yo no me lo creía que se pueda hacer esto con la moto, pero hasta que bajé a mi parking y me salió una cosa, me salió otra. Luego fui a practicar a polígonos industriales para no molestar al tráfico y tal, como igual que ellos, y nada, me iba saliendo cada día más y más, cada más, pero luego, luego vino la típica temporada de accidentes, porque cada vez quieres probar algo más fuerte, más rápido, y ahí están las caídas fuertes. El Rus també grava en vídeo les seves actuacions, que després penja a la web que li va crear el seu amic David. Acostuma a posar les imatges més atrevides i espectaculars, conscient que ara molts el volen imitar. A la gente le gusta ver desfases sobre la moto, porque hay gente que no va a hacer esto. Y hay gente que sí quiere hacer esto. Por ejemplo, yo empecé a los 15 años. Yo, la verdad, llegué aquí a España sin tener ni idea que iba a tener una moto. Pero al principio era solo yo, dos amigos más, la cámara, el coche, por si pasa algo. Un móvil por si hay que llamar a una ambulancia o algo, llevamos nosotros solo para nosotros, lo grabábamos solo para nosotros verlo en la tele, pero hasta que conocí a mi amigo padre que me dijo, tienes que hacer una web, y yo dije, pero ¿por qué? ¿Para qué la quiero? Y al final acabó con muchos seguidores, con 23.000 visitas en 2 meses. Pues yo cuando veía vídeos no decía, pero ¿qué están haciendo, no? Pero luego cuando vas a un polígono y ves que, pues que hay mucha más gente, que ves que van con casco, van protegidos y tal, pues piensas, están un poco locos, que se pueden matar, bueno, matar no, tampoco es para tanto, pero se pueden hacer daño, pero luego ves que, pues que saben, que controlan. Unas cuantas quemadas, como podéis ver, por no uso de las chaquetas. Estos son los dos cortes que he hecho. Tengo otra cicatriz aquí, que me han puesto 2 clavos y unos cuantos puntos. Pero estoy bien aún, aún puedo. Quan va ser major d'edat, es va canviar de moto per una de més cubicatge. Una R1000 que ha anat adaptant al seu gust de manera artesanal. Es un trabajo bastante bueno, es muy interesante y te lo pasas bien, te entretienes aquí un poco con tu moto y no sé, lo puedes ir cambiando cada semana si quieres, un día de cebra, otro día de militar, le gusta a todos le ha encantado la moto tapizada, todos tocándola por todos los lados, todos sorprendidos. Qui també es passa moltes hores amb la moto és el Tibu, però en el seu cas perquè és la seva eina de treball, és missatger. Com en el cas del Rus, és conegut pel seu domini damunt la moto i reconeix que a vegades, quan circula, comet algunes infraccions. Tenim molta mala fama perquè és jo, diguis, missatgers i tal, anem molt de pressa, és pel treball i clar, moltes vegades pues, això, cometem les imprudències, però no és per nosaltres, és per la feina. Molta gent ens demana que siguin molt ràpids, que ens demanen moltes coses i clar, si no fas imprudències, pues, moltes vegades o no arribes o coses així, saps? Entre setmana al carrer a Barcelona no es pot.
el que jo faig pues, es pot fer, però és molt de boig. Llavors jo prefereixo anar-me un cap de setmana fora, a un polígon on es pugui fer tranquil·lament, amb poca, molt poca gent allà, i fer-ho bé. Aquesta tarda el Tibu va al taller per preparar la moto pel cap de setmana. El seu mecànic li fa els ajustaments necessaris perquè pugui fer les acrobàcies. Mira, això... Aquest ferro és perquè tu vas amb la moto i quan aixeques la roda al davant pues et pots apujar sobre, sobre aquest ferro i et pots quedar cap amunt. Es diu les 12. I el més guapo és poder arrastrar amb la moto totalment aixecada. Ell m'ho va demanar i llavors, pues, bueno, amb poques diners, hem pogut fer-li una cosa que realment pugui gaudir d'això. M'entens? Llavors, pues, aquí està la gràcia, que amb poques diners ell pugui disfrutar de la seva moto. Perquè pel carrer no es pot fer cavallitos, ni pot fer bullades d'aquestes, que a vegades les fan, però no es pot fer, doncs... Pues, igual. Però com fas? A vegades sí. A vegades. Jo m'han enxampat les vegades, però bueno, jo què sé. És conduït malament, diuen ells, i és una multa, i bueno, jo què sé. Jo crec que són experts de la moto, més que bojos. Perquè és que ho saben fer, i si ho veiéssiu, doncs... Pues, sé que ells ho fan i ho fan perfecte. El Tibu es reuneix amb els seus amics a la carretera de la Rabassada de Barcelona. El seu traçat sinuós i lluny del nucli urbà l'ha convertida des de fa anys en el punt de trobada de joves aficionats a les motos. Però sobretot s'ha popularitzat perquè és un lloc on els motoristes juguen a arriscar al màxim. Per això estan sota la mirada atenta de la Guàrdia Urbana, encara que els assidus al lloc asseguren que només una minoria cometen imprudències. Por culpa de estos niños, que así nosotros tenemos muy mala fama. Nosotros en realidad no queremos causar ningún peligro contra ningún coche ni nada, pero joder. La verdad que aquí la policía va mucho a por las motos. Vamos muy perseguidos. Como siempre hay el típico que siempre se salta las líneas o adelanta los coches, como no se tiene que adelantar y tal, siempre tenemos ese problema. Pero lo tenemos un poquito asumido y vamos, no todo el mundo somos igual que esa gente. A mí me para la urbana y yo estoy tranquilo porque como lo llevo todo en regla, pero bueno, con los chavalines estos que se llevan el tubo escape, que se llevan mil historias, y aquí, no sé, vamos de legal nosotros y no hay problema. Esto no puede ser, ¿eh? Eso son carreras y eso no mola, las carreras no molan, porque siempre uno entra solo perjudicado. La gente con una moto lo que le gusta es hacer curvas, le gusta correr, que para eso también un poquito son las motos, y ellas te incitan a correr. La gente viene aquí a hacer curvitas solamente, lo que pasa es que se ponen uno o dos y van jugando entre ellos, pero que es propiamente carreras aquí no hay. Una de les últimes incorporacions al grup ha estat el Richard, que malgrat la seva joventut, 16 anys, ja comença a ser conegut per la seva audàcia. A mi em diuen Mini Rus perquè, bueno, tinc la moto tapissada igual que ell i faig, bueno, intento fer la mateixa locura que ell. Vaig comprar la moto i ara el limito, o sigui, m'agrada. Faig mal en caic, però bueno, és divertit, m'entens? Prefereixo no córrer entre cotxes, que et caus i et fas mal, que m'entens? Fent aquestes coses no et fas mal. No, jo al carrer ho faig, però molt poc, m'entens? Perquè en el carrer, o sigui, no... Si em paren i em veuen, em fiquen una multa i si tinc mala sort, de sobre em treuen la moto i prefereixo anar a un polígon, m'entens? I no m'hi jugo, que em posin multa, m'entens? Aquí para correr, lo que somos las motos grandes para correr está el circuito. Y luego para practicar y todo eso, pues eso, nos vamos a polígonos por la noche o lo que sea, que están cerrados y tal, pues no molestamos a nadie, y ahí es donde practicamos nosotros y hacemos lo que nosotros queremos. La manera de quedar per anar als polígons és mitjançant internet. Fa un any es va crear una web que els permet estar al corrent de tots els esdeveniments. Per aquest diumenge s'ha convocat una gran concentració en un polígon industrial, la situació del qual no es farà pública fins a l'últim moment per no despertar l'alarma de la policia. El punt de reunió és en una gasolinera de l'autovia de Castelldefels. L'arribada massiva de les motos desborda totes les previsions i els recels d'algun vianant, fins al punt que es dona l'avís que algú ha trucat a les forces de seguretat. Llama a la policía por el mismo tema de siempre, porque damos la mala imagen donde paramos. Solamente es por eso, no llaman por otra cosa, porque no estamos haciendo nada malo aquí.